El títol és Coples i haikus de mares i amors. És com si fos una mena de vodevil modern. La veu pràcticament amb les cançons a capella, també amb sons acompanyat amb música, entre cometes, que fem nosaltres mateixes. Vull dir que és tot molt com artesano, bastant nu. I hi ha un treball de cos i de veu que és una mena d'homenatge a les nostres mares. Versionem cançons amb el que els hem canviat la lletra i és un joc així de ritme i de cos. Què us va portar a voler fer aquesta obra o les vostres interpretacions en general? Tenim aquest impuls de que tot el que ens passa, ens toca, ens atravessa, ho expressem a través de el nostre art, no? I en aquest cas seria crear una peça escènica que combini cos i moviment. O sigui, l'impuls és la necessitat vital, interna, de poder expressar allò que et passa. Ens trobem com amigues i com a compartir les coses que ens toquen. Ella i jo ens trobem aquí per estar juntes també. Aquest també és una peculiaritat d'aquest treball. Sí, que juntes creieu que feu un treball molt millor, no? Bueno, sí, jo crec que junts tothom fa el treball molt millor. Jo crec que demà ho fareu molt bé. I tant si ho farem bé. Sí. Això segur.